qué me conoces tanto? ¿Tú crees que yo sé quién soy? Tú. Hola, bienvenidos a todos una noche más a mi canal. És que, Dani, està en el superballet. I avui la Laia Martínez ens porta això que esteu escoltant, que és La Trentena, que és la primera sèrie rodada en el confinament a Espanya. Sí. Ho dic bé? Totalment. Bon dia. Ho dius molt bé. Tenim amb nosaltres la directora, la Mireia Noguera, que a més som amigues des de fa 10 anys a la universitat, Mireia. Exacte, hola, bon dia. És un plaer estar aquí. I també la Marta Vives, que és una de les protagonistes, la Camila, i també és la guionista juntament amb la Mireia. Exacte. Hem fet un molt bon equip femení. És el típic exemple de sèrie que neix per l'avorriment de la pandèmia? No, per l'avorriment no, jo crec que tot el contrari, per la motivació de tirar endavant les nostres carreres i, sens dubte, agafar, com van dir els nostres productors americans, agafar les llimones que et dona la vida i fer una gran llimonada. Exacte. Va ser una mica així. Si vols, Marta, explica una mica d'on va venir tot això. Vinga, Exacte, la vostra història. Doncs comença una mica abans, la Mireia i jo en aquell moment no ens coneixíem de res, això és al febrer, jo estava vivint a Milà, a Itàlia. Allà la pandèmia va arribar una mica abans i de cop vaig dir, això pinta molt malament, vaig agafar l'últim vol cap a casa i vaig decidir confinar-me a casa els meus pares. Un cop estava a l'avió vaig dir, aquí hem de fer un projecte, s'ha d'escriure una sèrie, i vaig escriure la meva gent, li vaig enviar el dossier i em va dir, ho mourem. I al cap d'un parell de dies, un productor ja estava interessat, que és Spotlight, i em van dir, bueno, ho vols escriure amb algú? Sí, et presento algú, estàvem al Zoom, de cop entra Mireia Noguera, ens coneixem i al cap de 10 minuts vam començar estàvem treballant. a treballar. No us coneixíeu entre No vosaltres? ens coneixíem. Ens van presentar per Zoom, un dia a les 9 de la nit, a més. De fet, no ens coneixíem ningú de l'equip que avui en dia Exacte. som. Exacte. I de què tracta la sèrie, noies? La sèrie tracta de 4 noies que estan confinades, és una mica el context, però la sèrie no va sobre el confinament, sinó que va una mica com del procés que elles viuen durant aquest confinament i dels conflictes que tenen, que al final són coses molt universals i problemes existencials en els que tots ens hem pogut trobar, no? En el fet d'estar tancats i donar-li més voltes al cap, diguem. Són 4 noies? Per això 4 Són noies? 4 noies, sí. 4 noies. Llavors, bueno, el procés va ser una mica de que la Marta i jo vam començar a escriure en aquell mateix moment i vam estar una setmana escrivint. O sigui, la sèrie es va escriure en una setmana. I anàvem fent una mica càsting sobre la marxa mentre veiem què ens oferia cada actriu, en el sentit de... Les preguntes eren, tens un iPhone? I després també era, fes-nos un house tour per casa teva per veure si tens balcó, què no tens, quines són les condicions. I amb el que anàvem veient que ens presentaven, anàvem escrivint els personatges, perquè, clar, òbviament, al no poder sortir i no poder fer res, havíem d'escriure amb el que teníem. És a dir que, bueno, realment les actrius roden des de casa seva, tot el que surt és real en aquest cas, pot estar una mica tratzat i d'allò, i segons els personatges també vam entrar-hi elements exteriors, diguem, però el que hi ha és real, és casa seva. Perquè, Mireia, com és dirigir una sèrie així, en ple confinament? No és fàcil, no? Difícil. La veritat, jo venia ja d'un repte bastant gran i aquest va ser un altre. A mi, sobretot, el que més em preocupava era el repte tècnic, perquè, clar, de cop no coneixíem a ningú, jo estic molt acostumada a treballar molt a prop amb els actors, i de cop era tot a través de Zoom, amb 10 persones connectades i bueno, donant indicacions tant a l'equip tècnic com a les actrius, que més es gravaven elles mateixes. Llavors vam haver de fer com una investigació de com rodar això, perquè no era en plan engeguem l'iPhone i anem-hi, sinó que ho vam fer, bueno, vam estar investigant unes aplicacions que hi havia per rodar amb mòbil, vam comprar com uns micros així una mica com de youtubers, ens vam muntar com vam poder de la manera més senzilla possible, però per treure també una qualitat important, perquè volíem fer una sèrie amb cara i ulls, no anàvem a fer vídeos, diguem. I, bueno, estem molt contentes, la veritat, amb el resultat, i al principi ens va costar com arrencar, no?, i habituar-nos en aquesta nova situació i manera de rodar, però la veritat ens en vam sortir molt bé. Ja un cop ens hi vam posar, vam agafar el gustillo, la carrerilla, i anàvem fent. Va ser tota una experiència. Clar, perquè el rodatge entenc que és cadascú casa seva, cadascuna de les actrius a casa seva. Sí, exacte. Cadascuna es rodava amb el seu mòbil i jo estava a través de la pantalla de Zoom al costat, allà amb l'ordinador, donant indicacions, una mica com podíem. Interessant com va ser tot plegat. Clar, i a més, les actrius en aquest cas obren la porta de bat a bat, no?, perquè l'audiència pugui veure la part més íntima, no?,
I tant, la meva mare, de fet, surt en una escena. Clar, perquè és casa vostra. Clar. És casa nostra realment, o sigui, no hi havia una altra manera. Jo, per exemple, una anècdota, si puc explicar una anècdota, hi ha una escena, sense fer spoilers, en la que jo m'estic masturbant al llit a l'habitació on vaig créixer des de que sóc petita. Llavors, bueno, vaig avisar els meus pares i a la meva germana, que estava confinada a 2 habitacions perquè tenia el Covid. Bueno, anem a rodar l'escena de la masturbació, sisplau, silenci, i tots, ostres, quina situació més estranya, però i tant, respecte, perquè la nostra filla té feina. Clar, per al tema de llums, com que també ho fèiem tot a casa, la Mireia, juntament doncs, amb l'equip de fotografia, deia puja la persiana, baixa la persiana. Per tant, jo estava fent tot això amb tots els veïns davant meu mirant, que devien pensar, aquesta noia s'ha convertit en una estrella... Exacte. Estem fent una pel·li porno, devíem pensar. Clar, pel·li porno, total. Exacte. I això directament és el primer episodi, em sembla recordar. Bueno, comencem fortes. Sí, exacte. Aneu allà. Sí, va ser curiós una mica com hem fet tot. Per exemple, també tenim un personatge que està una mica com obsessionat amb la Malú i que ella canta, no? I cada dia, després dels aplaudiments, fa el seu concert a través del director d'Instagram, diguem. I clar, deia, ostres, però com ho fem això de que es vegi que és com fan de la Malú, no? Més enllà de cantar. I de cop vam dir, bueno, doncs omplim la casa de pòsters o alguna cosa així. I buscant per Wallapop, perquè clar, tampoc podíem com aconseguir material de manera fàcil. Per Wallapop vam trobar un pòster a tamany real de cartró de la Malú. I clar, ja em veus a mi escrivint a la noia dient necessito això i és molt urgent i ho hem de venir a buscar. Ja, clar, la noia devia estar al·lucinant, no en tenia res, però sí. I bueno, vam portar un pòster de la Malú de quasi 2 metres a casa d'una de les actrius. Bueno, molta gràcia, la veritat. Però suposo que el que és un inconvenient, que és no poder rodar en situacions normals, també té una altra part més creativa, no? És a dir, permet altres possibilitats d'una sèrie convencional. Totalment, és a dir, el que era una ens vam haver de limitació, reinventar. després Clar. va ser quasi bé el valor afegit. Exacte, sí, bueno, sempre passa això, no? A vegades que com més et retallen, més acabes trencant el cap i més t'acabes reinventant. Sí, al final ens vam adaptar moltíssim. També el format, el com hem rodat la sèrie, clar, jo pensava, si s'han de rodar les actrius a casa, deixa't estar de ara pla general, ara primer pla... No, llavors vam inventar com un format que era com si estiguéssim espiant a les noies a través dels seus telèfons i els seus ordinadors. I al final és algo que ha sumat moltíssim perquè dona com molta frescura i molta proximitat i molta veritat. És a dir, tothom que està veient la sèrie diu és que sembla com molt real que estiguis allà, no? I vam fer que tot el que teníem de jugar-ho a favor, bàsicament. Era com anem a adaptar-nos totalment. I t'identifiques molt amb els personatges, de fet, perquè tots han fet alguna, no? Han passat per alguna situació que tu has dit, sí, és que en ple confinament jo també he passat per allà, no? Exacte. Bueno, perquè al final parla de temes molt universals que jo crec que tots ens hem trobat, no?, en el nostre confinament. Penso que el que vam tenir més clar amb la Mireia quan estàvem escrivint era que havíem de ser molt honestes amb el que estàvem vivint nosaltres mateixes i com que el temps era escàs i el format era diferent, vam escriure-ho pensant, això apel·la a la realitat o no? Això arriba o no? I ens vam basar bàsicament en això perquè volíem que fos una sèrie molt fresca, molt propera, però molt fidel a la realitat. Exacte, i també volíem fer alguna una mica com més amè. No volíem tractar directament el tema del coronavirus, no?, i tot això, és a dir, de fet, és algo que no vam posar ni en els guions i que no surt. És a dir, vam agafar com la pandèmia com un context, però vam voler fer alguna diferent perquè creiem també que ja estava tot una mica saturat, no?, del que s'estava fent, que anaven sortint des de vídeos que eren més càpsules o coses així, ho portaven molt en aquell tema, i al final era com, sí que és la realitat que estem visquent, però crec que la gent li ve de gustar alguna més. Hem d'acabar, i abans crec que volíem parlar dels projectes de futur, oi? Abans hem de fer un incís. Aquesta sèrie, de moment, s'emet per VIX, la plataforma VIX, no? Noies, a Llatinoamèrica, Brasil i... Sí, Estats Units i Llatinoamèrica. El que passa és que està subtitulat en castellà, americà i portuguès, també, perquè com és a Brasil també es veu. I esperem que per Nadal ja arribi cap aquí. Vinga, 30 segons per parlar del futur. Jo us animo a que llegiu la meva primera novel·la, que va sortir la setmana passada, es diu Una mujer con la cuna fracturada, de l'editorial Tres Hermanes, i us animo que vegueu El curt de la Mireia. Sí, jo ara mateix estic amb la distribució per festivals del meu segon curtmetratge, que es diu Nunca te dejes sola, que està protagonitzat per la Nora Navas i la Clàudia Pons, i la veritat, estem tenint un bon reconegut. Val molt la pena de veure. És xulo, Molt. Perquè l'he fet jo, però... No, i llavors també ara estic en plan preparant el meu primer llargmetratge. És
a dir... Doncs- I també estem treballant en la segona temporada de Treintena. La segona temporada. Que si tot Déu-n'hi-do. va bé també arribarà aviat. És A veure què dir, passa, que- a veure què passa. No hi ha hagut crisi per la Mireia i la Marta. No, la veritat, no ens L'hem podem queixar. transformat. Sembla que hem treballat més que mai. Moltes gràcies, gràcies vosaltres. també. Moltes Gràcies, gràcies. moltes Laia gràcies.